Hola, soc Ricard Garreta, de la Fundació Catalunya Estat. Ara parlarem una mica del declivi de les empreses de Catalunya. La relació econòmica Catalunya-Estat s'ha capgirat. Hi havia un pacte secret, no escrit, per almenys a la transició, de que Catalunya seria la part més important econòmica d'Espanya, i a més industrial, com tots sabem, i Madrid seria la part, diguéssim, la central política. La veritat és que tot ha anat en l'aire. Mireu la renda bruta dels llars per habitants. Catalunya ha perdut 8 punts, mentre Madrid s'ha mantingut perfectament durant aquest temps. En primer lloc, l'any 1980 el PIB per càpita de Catalunya era 9 punts superior a Madrid. Avui dia ja ens avantatja amb més de 18 punts. En segon lloc, en principi dels 80, tots els dos territoris tenien seus semblant en grans empreses. A dia d'avui, finalment, Madrid s'ha quedat amb la majoria de les empreses. Nosaltres teníem 55.000 empreses industrials. Amb la política del totxo, que només s'ha vist per aquest sentit i només apoyada per l'Estat, hem perdut tot el tema industrial, hem perdut moltíssimes empreses industrials i durant aquest període han desaparegut a Catalunya només que 9.100 empreses industrials. La Comunitat de Madrid s'ha vist creixent en el mateix període per 650 empreses més.